Molt bones a tots, soc en Roure el català i bueno, aquí us porto el segon vídeo del canal i un vídeo en el que veureu molts camperos, sí. Com veieu aquí m'ha matat el primer campero la primera vegada, sí. I jo dic, well, que cabron, no crec que m'hi torni a trobar, però vaig en aquesta torre i me trobo aquí un regal, un dos i hi ha un tercer campejant, mirem la repetició, un aquí a la cantonada aquesta, l'altre a l'altra, i tots dos mirant la finestra, me cago en ells, com veieu, tot el rato estan a la torre aquesta, aquest que hi anava, aquest que l'estava vigilant, i un altre que estava campejant, aquesta cantonada, jo ja m'estava tocant els ous, dic, aquests tios es passen tota la partida a la cantonada en aquesta torre, bàsicament. Però no, ara veureu que canvien de casa, sí, ara s'han traslladat en aquesta casa, o sigui, aquí veieu que ara hi són tots tres en aquesta casa, els mato tots tres, per camperos, i en Pol allà al final haveu vist que s'ha menjat la Claymore, sí. Aquí torno a matar aquest d'aquí dalt al balcó una altra vegada, i aquest pavo aquí amb el Claymore, sí, mireu-lo una altra vegada, tio. O sigui, això és Modern Warfare 3, el Modern Warfare 3 es basa en aquest tipus de joc, veieu tots aquí, tots, és que era impossible trobar-los pel mapa, tots estaven aquí tancats, i era impossible. Tranquils que ja aconseguirem la meva venjança, però veureu ara que me torna a passar aquí, dic, ara els vaig per darrere i se cagaran, doncs no. Resulta que un està cobrint una escala i l'altre. Mireu aquest tio. Aquest tio es queda apuntant a la porta i aquest a l'escala. I sí, o sigui, tota la partida es basa en això, ara s'estira per campejar millor que no sé si ja s'havia cansat d'estar de genolls, i bueno, aquí ara ja aconseguiré la meva venjança. Aquí dic, no, tu ja no me tornes a matar, que ja t'he calat. I l'altre amb la MK14 que encara estaven aquí. O sigui, hi ha un tancats i aquí hi ha l'última càmera de mort matant a l'últim de la torre per variar amb el seu Claymore i bueno, espero que us hagi agradat, que reflexioneu si Modern Warfare 3 és que es basa en el camperisme, per dir-ho d'una manera, perquè sempre maten així. Un m'agrada i un preferit ajuden i fins una altra.